Volia comentar-vos que la participació en aquest projecte de Sosospai i Urban Gallery ha sigut una de les experiències positives, agradables i il·lusionants que he tingut a la meva vida. El treball d'equip i de començar una feina i que l'acabin uns altres creadors, jo penso que té molta riquesa i ha donat molt fruit. Jo em sento realment molt identificada amb el resultat del treball, o sigui que fins i tot diré més, o sigui, l'any que ve tinc que fer una exposició i els hi demanaré que em cedeixin el quadre per exposar-lo conjuntament amb la meva obra, perquè ha sigut una connexió molt important i una solució pictòrica que realment ens ha sorprès a tots, no?